Un cop s'ha aixecat el secret del sumari d'aquest cas conegut, el que va passar ara fa un temps, són tres les persones detingudes. Tots tres van ser arrestats entre dijous i divendres i el jutge el mateix divendres els va posar en llibertat provisional. Els detinguts d'uns 40 anys són una parella d'abans. Segons els investigadors, haurien planejat assassinar el marit d'ella. S'haurien posat en contacte amb un suposat delinqüent habitual conegut pels agents de la policia d'aquí de Mahó, a qui haurien encarregat matar en aquest home, en el marit d'ella. Segons els investigadors, sembla ser que aquesta persona, el presumpte sicari, que té antecedents, sí que va cobrar 2.000 euros per cometre aquest crim, però ell ha assegurat en les declaracions que ha fet davant del jutjat que volia quedar-se aquests doblers, que no pensava matar ningú i que volia quedar-se aquests doblers per pagar la seva addicció a les drogues. Els investigadors també han intervingut unes converses de WhatsApp entre totes dues persones, entre els dos amants, que els inculparien dins d'aquest complot per assassinar el marit d'ella. També se'ls ha imposat en aquestes dues persones mesures cautelars, com l'obligatorietat de lliurar el passaport i d'haver-se de presentar cada 15 dies. A més, a l'home, el presumpte instigador de la mort del marit d'ella, li ha prohibit que s'acosti a la presumpta víctima. Les investigacions de la Policia Nacional començaren el passat mes d'agost, quan una dona avisà al 091 perquè era assetjada per un home, que va ser arrestat. Poc després es constatà que ambdós mantenien una relació sentimental. Segons la informació policial, l'home intentava convèncer la dona de fer saber al seu marit la seva relació extramarital. Les averiguacions posteriors van revelar que els dos amants havien planejat acabar amb la vida del marit i que es comunicaven els plans per WhatsApp. Intentaron contratando a un sicario con una lata envenenada, con productos dentro, que querían hacerle, bueno, pues perder la capacidad de obrar para luego deshacerse de él, no sé de qué manera, por eso no lo sabemos, pero sí que han estado conspirando para matar al marido. A més, l'amant de la dona havia intentat aconseguir una arma i munició, una pistola d'electroxoc, substàncies tòxiques eutanàsiques d'ús veterinari i fins i tot contractar un sicari a l'estranger. Finalment, la parella d'amants va optar per contractar un home resident a Mahó perquè dugués a terme el crim, al qual se li va avançar 2.000 euros. L'operació policial ha escorcollat un domicili i un taller, un d'ells al carrer de la Plana de Mahó, on viu un dels presumptes acusats en aquest cas.